Bueno, avui doncs, tenim aquest taller de retorn perquè és el mínim que podem fer, no? Després de que durant 6 mesos doncs, la gent ha participat de manera molt dinàmica, no? En aquest procés i bueno, és una mica, avui és el dia de retornar tota aquesta feina que s'ha fet, posar en comú i que tothom doncs, sàpiga les conclusions que hem arribat. Les conclusions que hem extret d'aquests 6 mesos, doncs, bàsicament, i el més important és que la gent vol que aquesta Rambla sigui un eix on es potenciï l'activitat econòmica, això és molt important, que sigui un espai doncs, agradable de passejar, que sigui un espai doncs, verd, que sigui un espai on es recordi la memòria de històrica, que sigui un espai cultural, que es facin activitats culturals i que sigui doncs, un eix on hi hagi acció comunitària, no? Activitat comunitària. És una manera de que participem tots i cadascú dona la seva idea i, clar, som molts, però només podem estar uns quants, però penso que ja portem bastant, perquè ja són mesos que portem mirant a veure com al final acabarà tot això i, bueno, per lo que estem veient, anem per ben bon camí. Bien, porque se ha estado haciendo reuniones diversas y con mucha gente y aportando muchas cosas y, bueno, y es un resumen de lo que más se puede hacer, porque no todo se puede hacer, y, bueno, que recoge un poco el interés de la gente en que haya un aspecto diferente y una forma de funcionar diferente de la Rambla. Pues son, o sea, han toda la recopilación de las ideas, ¿vale? Pues nos están haciendo como un resumen de todo lo recibido por parte de todos los vecinos, ¿vale? Entonces son como las conclusiones. No está el tema cerrado, pero muy cercano a lo que se va a hacer, al proyecto final.